Arrelar com un arbre dins la terra, no ser núvol, endut un poc de vent. Sobre els camps coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent. Mirar com cau quotidià el crepuscle, cada cop renovant-me el sentiment damunt la terra nostra i estimada. Del cor neixen el pi, l'aire i l'ocell, el blanc record de la infantesa i sura. I ha de fer bo aquest sol als ossos vells. Vull escoltar-hi aquest parlar que arriba de molt antic als llavis de la gent. El meu amor, la ferma companyia, vull somiar-hi entre la mar i el vent.